Les trobades no s'oblidem que és un moviment que naix des dels centres escolars. Bé, des del primer moment que es diuen que tu assumeixes el compromís com a col·legi i municipi, el primer es crea certa preocupació i nerviosisme. La cançó de la trobada nostra era ja ens tocava la trobada de Beneixama, per tant ja vas preparant. Però quan es toca organitzar la trobada, és el teu poble el que fa la trobada, el centre sencer és com que es transforma. Es posa en marxa un mecanisme de treball, de col·laboració, d'il·lusió. Aleshores comencem a penjar les samarretes en l'entrada de l'escola, amb les seues talles, per a que els papàs puguin ja veure quines són. Ens les posem normalment diversos dies, per a que els xiquets vagin un poc conscienciant-se i diguin mira, si el meu mestre porta la samarreta. És una forma d'influenciar els pares també, de que te vegin a tu implicat. Jo crec que hi ha hagut centres educatius que han assumit la trobada com un projecte d'escola i, per tant, això és un revulsiu per a, durant tot l'any, pensar què es vol fer en una trobada. L'equip directiu ho vam plantejar al claustre si els faria il·lusió i els pareixeria bé que en la commemoració dels 20 anys d'ensenyament en valencià a la comarca demanàrem el fer la trobada en el Romeral. I el claustre va dir que sí, ho vam plantejar al Consell Escolar, els pares i les mares van dir que sí, i a partir d'aquest moment ho vam demanar a la coordinadora i ja es van posar les piles per poder començar a treballar en aquesta trobada. Van ser moltes de les activitats pretrobada on vam fer una taula redona que van participar mares, professors que van posar en aquest moment, van propiciar l'ensenyament en valencià a l'Escola de Batoi, van fer conferències, van fer un dia de convivència de l'antic alumnat, exposicions en la Unió Alcoiana. Van fer una exposició de totes les notícies de premsa que havien eixit sobre ensenyament en valencià en el periòdic Ciutat. La trobada tenia un clar lema que era ese, 20 anys d'ensenyament en valencià. Volien que tots els pobles se sentiren partícipes. Van fer activitats en l'Alqueria, exposicions, xerrades, van fer activitats també en Benimarfull. I després en Planes era el dia gran perquè es feien allí les activitats del taller, era el dissabte de trobada, eren Planes. I que no vegueren a Planes com una cosa, ho feu vosaltres el dissabte, doncs ja s'apanyareu. No, van participar i això va ser el més difícil. És a dir, sempre hi ha aquest aspecte revulsiu, interessant, il·lusionador de dir, assumim la trobada. Que quan et diuen t'ha tocat la trobada, el primer que fas és dir, Mare de Déu Senyor, era precís que et tocara a mi. El diuen, n'hi ha que fer la trobada. Entonces, el quedes un poc, perquè veus la faena que hi ha, dius, hòstia, doncs mira, gràcies que van tindre en l'AMPA gent disposta a tot, gent batalladora, i crec que ho van demostrar. Per exemple, la gent de l'Orxa, que fa 10 anys la va fer, ara que ha fet 10 anys, ja volen fer-la l'any que ve. En l'Orxa, la veritat és que va ser gratificant, el veure que el treball que fas per organitzar una cosa vingui tanta gent i que tota la gent disfruta de lo que has organitzat. Clar, la veritat és que ens vam sentir tots molt satisfets. N'hi ha que ensenyar-les que el valencià deu estar present en el col·le, en la casa, en la societat, i que ells l'han de veure així també, però n'hi ha que presentar-se-lo com lo presenta la trobada, com una forma dinàmica, una forma alegre, una forma viva. De fet, nosaltres de la trobada hem duplicat la línia en valencià, en castellà. Des de l'any 2008 teníem una classe en valencià i a partir del 2008 tenim 2. Tindrà alguna relació, no ho sé, jo crec que tindrà alguna relació.